A tu. Moltes gràcies. I com cada dimarts, Sisko, toca parlar de salut i avui xerrarem d'un dels temes més tabú de la societat occidental, el suïcidi. En aquests primers 8 dies de l'any, dos homes, un a Sa Pobla i l'altre a la vida Cintura de Palma, es van llevar la vida a les nostres illes. Sisko, tu en tens més dades. A final d'any va publicar-se un estudi de l'Observatori del suïcidi del Servei de Salut. Va registrar que a les illes es produïren 103 suïcidis, una persona cada 4 dies, dada que ens va sorprendre a tots, perquè és un tema del qual mai parlam, i les nostres illes es situen un punt per sobre de la mitjana estatal, amb prop de 9 morts cada 100.000 habitants. Si miram altres dades, de 2016 la xifra va ser una mica menor, 92 persones cometeren suïcidi, i per illes el gruix va ser a Mallorca, en 68 morts, seguit d'Ibiza i Formentera en 17 i de Menorca en 7. Per sexes, el suïcidi és una cosa eminentment masculina, amb un registre de prop del 73% dels casos. La depressió sol ser una de les causes que ens poden portar a cometre suïcidi. La depressió és una d'aquestes malalties, és una de les malalties, volia dir, més silencioses, perquè no és res físic que pugui resoldre's amb una operació o amb una mica de repòs. Hem sortit al carrer per demanar-vos si ens sabem detectar els seus símptomes. Això és el que ens heu contestat. Jo crec que cada vegada pot ser el més visible, però a la vegada la gent no és conscient de la gravetat de l'assumpte i el present que està entre joves i no tan joves tampoc. Hombre, a vegades no és fàcil, sobretot al començament. Quan comencen jo penso que és un poc més difícil de detectar. Però se poden detectar. Ya me tiene tenguda. Que a mí me pasó hace un par de años y no lo sabía y hasta que me lo dijo un médico. O sea, que yo creo que no es fácil detectarlas. Bueno, yo entenc que es el canvi de comportament d'una persona que coneixes. Per exemple, que teva, si veus la situació de qualcú que teva, que no és la mateixa d'antes, pot ser que sigui símptoma. Es perd de la feina, per exemple. Tenim una mala època, tal, però a vegades aquestes males èpoques s'allarguen més o no només és una mala època. Jo la verdad que lo he pasado muy mal y tal, y con pastillas, y el médico, y una psicóloga y tal. Y vamos adelante, a veces estás mejor y a veces estás peor. En primer caso yo traté de apoyarme en mi familia. Fue un caso de depresión laboral que creo que es algo muy típico hoy en día y me apoyé en mi familia y traté de buscar un modo de cambiarlo, o cambiar de ambiente o cambiar de trabajo o algo, buscar una solución de esa manera. Crec que esa solució és un psicòleg, un metge, un professional. Tots els polítics se posin d'acord per apoyar aquesta enfermedad que no és detectable, que no se veu, i sobretot apoyar la joventut perquè no arribi en aquests estrenys de ser medicat tan joves. És necessari que se normalitzi i que sigui més visible i que la gent ho pugui dir. Per analitzar les causes de la depressió i de l'augment de suïcidis a les nostres illes, ja tenim amb nosaltres a Ignasi Ramírez, que és el nostre metge de capçalera. Doctor Ramírez, bon dia i bon any. Bon dia de vell nou. I també saludar a Madelina Sastre, que és psicòloga i coordinadora del grup de treball, investigació, prevenció i assistència de la conducta suïcida del Col·legi Oficial de Psicòlegs de les Illes. Gràcies, Adelina, per ser també aquí. Ara parlàvem de les dades, unes dades alarmants, diria jo. Una de cada 4 dies a les Illes en el darrer any hi ha hagut un suïcidi. És a dir, un de cada 4 dies a les Illes en el darrer any hi ha hagut un suïcidi. 2 suïcidis en una setmana, aquesta primera setmana de l'any. Hi ha manera de prevenir-ho? Sí, de fet, per això hem organitzat aquest grup de treball des del col·legi per tractar de visibilitzar el tema del suïcidi, perquè si no s'enxerra és com si no existís i llavors no ho podem prevenir. I com que damunt hi ha molt de mites, moltes idees equivocades, fan que no parem atenció en els riscos que hi pot haver i a les senyals d'alarma. Idees equivocades com, per exemple? Com, per exemple, la idea més generalitzada és que qui ho diu no ho farà i qui ho fa no ho dirà. I això és totalment erroni perquè, segons els estudis, està comprovat que el 90% de les persones que se suïciden d'una manera o de l'altra ho han fet a sobre. Alguns ho han dit directament, obertament, i altres han donat senyals que ho podrien fer.
Per tant, és important informar d'aquestes senyals i d'aquests mites perquè puguem fer qualque cosa. El doctor Ramírez esteix amb el cap, per tant, entenc que està plenament d'acord amb el que acabam d'escoltar. Sí, sí, estic completament d'acord amb el que diu. No? El suïcidi és una cosa que durant molt de temps no han donat valor al nostre país. Uns altres països sí que està fent feina i hem de tenir en compte que en promig hi ha uns 4.000 suïcidis cada any el que és el nostre país. L'any passat van ser 3.900 i pico, això vol dir 10 suïcidis cada dia. És moltíssima gent, però a més estem parlant de suïcidis consumats. Per cada suïcidi consumat s'han fet un 20-25 intents de suïcidi. Això és molt important perquè ens dona una realitat dels problemes que trobem a la nostra societat. I, evidentment, és una cosa que se té com a aparcada, com a, que se té com a mitificada, que no se vol xerrar d'ella, i és no xerrar d'ella precisament el que causa aquest problema. De fet, per això el govern balear, fa aproximadament un any i alguna cosa, va crear la plataforma d'observació de suïcidi. D'aquí han sortit aquestes dades de les quals parlava en Xisco. I ara parlàvem d'aquesta depressió, podria ser un dels detonants que vengués a qualcú a cometre suïcidi, però hi ha alarmes o petites pistes? Perquè, clar, m'imagino que no deu ser res més fotut per un familiar que qualcú que tens a casa teva, que estimes, que has viscut sempre, s'acabi matant. Però, clar, hi ha alarmes o pistes que ens ajudin a intentar detectar que qualcú podria ser suïcida potencial, per dir-ho de qualque manera? O sigui, psicòlegos, m'ho vol contestar, que m'imagino que ho deu tenir al dia. Sí, efectivament, no? O sigui, l'alarma més clara és que ho diguin, o que diguin frases dels tipus jo aquí ja feinosa, estaríeu millor sense jo, això no té solució, o canvis d'actitud, no? O sigui, una tristesa profunda, pot ser també un deixar de fer coses que feien, que ja no li fa res il·lusió, un aïllament social, però també pot ser tot el contrari, un canvi radical en el sentit de tenir conductes més, diguem, autodestructives, o potser més consum d'alcohol i tòxics, o conductes de risc, o molta promiscuïtat de cop, saps? O sigui, tant amb un estrany com amb l'altre, no? I, a més, un tema important és que, de vegades, quan hi ha una persona que té una depressió profunda i un dels moments de risc més importants són o bé el moment en què se diagnostica o bé el moment d'un alta hospitalari d'aquest tema, no? Perquè pot ser que en aquest moment aquesta persona hagi agafat la força per dur a terme aquelles idees suïcides, no? De fet, nosaltres també tenim en el col·legi el grup d'intervenció psicològica amb emergències i catàstrofes que acudim quan hi ha hagut suïcidis consumats o també amb intent de suïcidis, també feim de vegades intervenció telefònica per intentar, quan se detecta i qualcú avisa a 112, i moltes vegades, quan anem en els suïcidis consumats, la família ens diu i que raro, perquè ara que pareixia que estava millor, que començava a recuperar-se, que estava més feliç. Bé, aquests moments, també, encara que paresqui una contradicció, és quan d'estar més alerta, perquè potser aquella persona ha pres la decisió de deixar de patir d'aquesta manera i per això se sent més bé. Per tant, han d'estar pendents de lo que pugui passar, no? Doctor Ramírez. Sí, jo estic d'acord amb el que diu, però no ens hem de despistar només en la depressió. Hi ha moltes causes... No, ho deia per... No, també per la pregunta. I de fet, el que jo volia dir, sempre va lligat... És a dir, els casos de suïcides van lligats a una depressió prèvia o no necessàriament? No, hem de tenir en compte que hi ha dues franges molt importants de suïcidi i això és important. I és el que més hem de destacar i que moltes vegades no tenim en compte. La franja més important de totes és la de la gent més gran, els homes de 80-89 anys i les dones de 70-79. I l'altra franja molt important de suïcidi que va en augment és dels nins i nines de 15-29 anys. De 15-29 anys, la primera causa de mort amb els homes és el suïcidi. La segona en les nines, que són els tumors el primer i el segon el suïcidi. Per tant, és una causa importantíssima d'aquesta
mortalitat en gent jove. I aquí deu anar menys lligada a la depressió, no? A la depressió, a vegades sí, a vegades no, dificultats d'adaptació, sensació de fracàs davant d'aquesta situació social, incapacitat de veure una efectivitat del que ara és el que és el futur encara que facin estudis. A vegades, el problema que tenim a la nostra societat actualment és que medicalitzant situacions normals, és a dir, ens hem d'adaptar a diferents situacions de la pèrdua d'un familiar, de la pèrdua d'una feina i de més, situacions que són estressants i moltes vegades diu, tinc una depressió, no, tens una tristesa, tens un trastorn adaptatiu, t'has d'anar adaptant i no falta medicina, i se deixen de diagnosticar moltes depressions que en realitat ho són. Per tant, no hem de confondre els termes, que és l'important. Igual que moltes vegades no m'ho esperàvem a la situació de suïcidi perquè deien, no, els nens no estan deprimits, estan agressius, estan amb molts motius, etc. L'agressivitat amb els nens i nines joves és un símptoma de depressió. Per tant, moltes vegades m'ho confon això amb el que són els termes mèdics i el que parla la gent. Però no ho hem de deixar de costat. De fet, l'estat espanyol dins Europa és un dels països que té les taxes més altes de depressió i moltes no estan diagnosticades. Jo volia demanar-vos, han frivolitzat amb aquest terme? Perquè, clar, a vegades m'ho autodiagnostiquen. Si una persona un dia està trista, s'ajunten dos dies de tristesa, se'ns ha passat ni per el metge de capçalera ni per una psicòloga com Adelina, ja molta gent diu, tinc depressió. Clar, hem entès el que significa estar deprimit o què implica aquesta malaltia? En això és el que m'ho referia. Aquest és el problema. El problema és que molta gent diu que té depressió per diferents situacions de la vida diària i, sin embargo, no està diagnosticat pel que realment és una depressió. I moltes vegades en depressió, persones que tenen depressió no són capaces d'arribar al sistema sanitari. No hi arriben i aquests són els que haurien de fer per arribar a nosaltres. Igual que dins del que ha comentat Adelina, una altra cosa que crec que és molt important que s'ha de tenir en compte i que també està mitificada és la qüestió de no demanar per la... per l'intent de suïcidi o per la idea de suïcidi. Això és una cosa que està molt mitificada i que inclús tenen molt de metges. No le pregunte. No le pregunte que igual se suïcida. No, al contrari. Han de demanar si aquella persona té idea de suïcidi, si ho té estructurat, no ho ha estructurat, si pensa que fa nosa, que s'ha de llevar del mig, etc. S'ha de parlar d'una manera... S'ha de parlar... oberta, de cara. Exacte, sí. És molt important perquè hem de tenir en compte que una persona que està pensant en suïcidar-se en realitat no vol morir, el que vol és deixar de patir. I si no ho pot expressar, se fica dins aquest bucle i que s'ofega ella mateixa. I si nosaltres ho xerram de la manera adequada, està clar, pot ser que sigui l'única oportunitat que tingui, és obrir una porta per poder-ne xerrar. Està clar que no els direm no estaràs pensant en suïcidar-te, perquè si fas això ja tanques la porta. Però sí, els pot dir, mira, he notat que últimament estàs així o així, vols que xerrem, què passa, no? I com deia ell, és molt important detectar quin nivell d'ideació suïcida té si només està dient tinc ganes de morir, encara que no és poc, o si ja ho té, si ja veiem que té molt planificat aquesta idea, doncs el més important, no deixar mai tota sola en aquesta persona fins que no tingui una atenció professional, no? Que una persona hagi tingut unes ganes de llevar-se d'enmig, de suïcidar-se durant un moment, no vol dir que això s'hagi d'anar repetint al llarg de la vida. És a dir, se pot, o una persona amb idees suïcides poden anar apareixent i desapareixent al llarg de la vida? Bueno, segons els estudis, el 2% de les persones que han fet un intent de suïcidi ho consumaran dins el primer any i un 10% ho consumarà a la llarg de la seva vida. Per tant, ni un extrem ni l'altre, ni ens hem d'obsessionar que ho farà, ni tampoc deixar de parar. Exacte, no? O sigui, el que hem de tractar és de trobar aquesta ajuda professional que li ajudi a recuperar aquestes ganes de viure, perquè és com a la persona que està pensant en suïcidar-se té aquesta dualitat. Té una part que el vol dur cap a la mort i una part que el vol dur cap a la vida. I si nosaltres aconseguim enganxar amb aquests anclatges a la vida, doncs li podrem ajudar. És molt important també transmetre que aquesta situació de solitud, de desesperança que sent una persona
que se vol suïcidar és una situació temporal i que pot tenir una solució, no? En canvi, un suïcidi és irreversible, és una solució irreversible, ja no té volta enrere. Com deia, no me'n recordo qui, un suïcidi o se pot prevenir o se plora, no? Idò, hem començat, no?, com a mínim normalitzant aquest tema, duel·lo a un plató de televisió, que també en els mitjans se'n sol parlar poc, no? Supos que és una bona manera de començar a normalitzar, no, doctor? Perdona, però m'entres a preguntar... Dic que parlar-ne a un plató de televisió deu ser una bona manera de començar a lluitar contra aquest tabú, no? Sí, el més important és la prevenció, com ha dit l'Ina, sí. I, per tant, quan més hi parlem d'ell, més ens podem atracar a moltes persones que, si no, mai faran l'expressió d'aquesta. De fet, també s'ha vist que quasi un 90% dels suïcides, la setmana antes de suïcidar-se, han anat al metge que accelera en diverses ocasions. Perquè moltes vegades s'està xerrant també diferents investigacions que el suïcidi és una forma d'expressió no verbal. No són capaços d'expressar a les altres persones el que ells senten i d'aquella forma suïcidant-te criden l'atenció d'una manera, expressen una sensació de sentiments d'ira cap a ells o cap als altres i han anat d'aquesta forma al metge que accelera però no han estat capaços d'expressar això. Per tant, per l'arnè d'ell pot facilitar que qualque gent que està pensant en això ho demostri. Idò, moltíssimes gràcies a tots dos per haver passat pels dematins i una vegada més se comprova fins a quin punt els metges de família són també claus en els moments importants de la vida d'una persona. Gràcies a tots dos. Gràcies, Xisco. Fins demà. Demà a les 10 i tornem. Fins demà.